Nou Barris ha estrenat dues parets mitgeres que, a proposta dels alumnes de 3 escoles, han estat remodelades amb referències al conte del Petit Príncep. Aquest espai, que es diu ara Jardins del Petit Príncep, compta amb una escultura del protagonista a la lluna i amb un jardí de roses que s'enfilaran després per les parets. Eren dos murs que estaven oblidats i han fet com una representació d'una part del llibre. Representen roses del llibre que tothom l'hauria de llegir perquè és que t'ensenya moltes coses i és molt divertit. A mi m'encanta perquè m'he llegit El Petit Príncep, m'agrada molt, me l'he llegit moltes vegades. Amb la remodelació d'aquests dos murs i de l'espai també hi han guanyat els veïns. Que s'ha guanyat l'espai públic, s'ha polit l'espai públic, es nota molt que els jardiners ho han fet amb molta dedicació i molt interès i tot això ha implicat no només la plaça sinó les mitjaneres. Clar, és que tot el que es fa dinamitza en aquest cas a tota aquesta zona i en definitiva també el barri, perquè tots són referents, aquí es fa molta vida comunitària, per tant l'espai públic aquí a Nou Barris és molt important. Aquest projecte ha estat impulsat per l'Institut del Paisatge Urbà en el marc del Pla de Remodelació de Parets Mitgeres de la ciutat.